5 de febrer ens vam reunir aquí 150-200 estudiants per protestar contra la privatització de l'aparcament. Com a conseqüència vam poder anar a parlar amb el vicerrector. La seva resposta va ser que l'única opció que tenim els estudiants de poder aturar la privatització del pàrquing i totes les privatitzacions és continuar amb l'unitat d'acció i continuar pressionant amb la nostra força. Per això avui, 27 d'abril, estem aquí convocant la segona marxa, concentració, acte de protesta per protestar contra la privatització de l'aparcament i contra totes les privatitzacions en general. No és un fet aïllat. Aquí les empreses privades poden tenir les seves màquines i propaganda tanta com vulguin. I el seu consens era que nosaltres deixéssim de posar les octavetes, que deixéssim de protestar contra la privatització del pàrquing. És precisament aquest diàleg i aquest consens el que vol promoure la URB, la facultat. Per tant, l'única opció que tenim els estudiants de fer sentir la nostra veu és venir a les mobilitzacions com avui, perquè les paraules se les emporta el vent. No la privatització! La privatització de les nostres universitats és una conseqüència més d'un concepte d'ensenyament que es materialitza en el Pla de Bolonya i que converteix el nostre dret a estudiar i a formar-nos en una mercaderia. Nosaltres no som mercaderia. Per tot això, avui ens reunim per reclamar el final de les privatitzacions de les universitats. I el primer pas per aconseguir-ho és aturar la privatització de l'aparcament de jurídiques. Però hem de ser conscients que aquest només és el primer pas. Des del Sindicat dels Països Catalans animem a tothom a participar tant en les diverses mobilitzacions que es duran a terme com les assemblees que es convocaran pròximament. Si treballem plegats no ens podran aturar. Els estudiants no ens deixem trepitjar. No, no, no! A la privatització! No, no!